Bon vespre, és divendres 19 de maig. Esquerra Republicana proposa suprimir l'aparcament situat entre els carrers Creueta i Sant Josep i invertir 14 milions d'euros per crear una nova zona verda per als veïns i veïnes del centre. Els republicans pensen traslladar les places al pàrquing soterrani del passeig i construir nous equipaments a una plaça que podria dur el nom de Muriel Casals. Junts per Sabadell té com a objectiu crear les condicions més favorables per crear ocupació a la ciutat. En aquest sentit, volen transformar Fira Sabadell en un consorci públic o privat, oferir acompanyament a emprenedors i empreses al Vapotllong i aprofitar més l'aeroport. També proposen crear la figura del delegat internacional amb l'objectiu de vendre la marca Sabadell i atraure talent i inversions de l'estranger. En esports, derrota del Club Natació Sabadell contra el Centre Natació Mataró per 11 gols a 10 a domicili. Les jugadores de Dani Ballart van portar la sèrie final al tercer partit. Demà a 2:15 es disputarà el duel definitiu a la Finet World Aquàtics de Can Llong i les de David Palma buscaran aixecar el triplet. I com cada divendres us apropem les estrenes més destacades de la setmana. Aquesta setmana arriba als cinemes Sica, Alice, Carino i atenció perquè torna una de les franquícies més conegudes amb la seva desena pel·lícula. Torna Fast and Furious. Transformar l'aparcament del Vapor Turull en un espai verd amb 14 milions d'euros. És la proposta d'Esquerra Republicana per al pròxim mandat. Els republicans volen suprimir l'actual pàrquing situat entre els carrers Creueta i Sant Josep i habilitar una zona verda amb nous equipaments cívics i culturals a banda i banda. Hem d'assumir amb valentia aquesta revolució que volem fer, verda, de transformació. No hi ha temps per perdre. I per això es necessiten governs que ideològicament tinguin clara les coses. I entre fer piscines i ficar formigó en el poc espai verd, nosaltres lluitem contra l'asfalt i el formigó i ho volem transformar per naturalitzar i per tenir un pulmó verda al centre, que és el que la nostra gent també es mereix. Tots els barris de la ciutat, i aquesta és la proposta que tenim, aquesta transformació serà per tots els barris. La idea d'Esquerra és rehabilitar el Vapor Turull i traslladar totes les places de l'aparcament actual al subterrani del passeig. Els republicans també proposen un nom per a la futura plaça, la plaça Muriel Casals. Junts per Sabadell vol crear les condicions més favorables per crear ocupació a la ciutat. La intenció de la formació és atreure empreses i que les actuals no marxin. En aquest sentit, els juntaires volen transformar Fira Sabadell en un consorci públic o privat. I el que volem fer és, seguint el model de lo que és el model de Barcelona, doncs constituir un model de consorci públic o privat, també amb la coparticipació dels sectors, diguem-ne, econòmics, empresarials de la ciutat, doncs perquè ens ajudin a fer créixer aquest actiu que tenim aquí a la ciutat. Junts també vol transformar el Vapotllong, oferint acompanyament a emprenedors i empreses que vulguin instal·lar-se a la ciutat. Lluís Matas ha proposat crear la figura del delegat internacional amb l'objectiu de vendre la marca Sabadell i atraure talent i inversions a l'estranger. Els juntaires no obliden l'aeroport, que consideren és un dels actius per transformar Sabadell en una ciutat moderna i d'oportunitats, amb la creació de llocs de treball de qualitat. La vicepresidenta segona del Govern i ministra de Treball, Yolanda Díaz, ha demanat a la ciutadania el vot de Joan Mena, alcaldable de Sabadell en Comú Podem. Estoy feliz de estar aquí y aprovecho a todos los vecinos y vecinas de Sabadell para pedirles el voto para Joan. Es la garantía, sí, de que va a defender los derechos de la gente de vuestro municipio. Sí, porque él votó a favor de una reforma laboral que cambió la vida de la gente, que hoy hace que tengamos 14,3 millones de trabajadores y trabajadoras indefinidas. Él votó a favor. Es un gran defensor de la educación pública, es un gran defensor de los derechos LGTBI, es un gran defensor del feminismo, de los feminismos. Es alguien que practica la política útil. Por tanto, en Sabadell hay que votar a Joan. En el vídeo publicat aquest dijous a les xarxes socials de la formació, Mena aprofitava per lloar la tasca de la ministra pel que fa al descens de la taxa de l'atur.
Y te quiero agradecer, Yolanda, en nombre de todos los ciudadanos de Sabadell, que gracias a la reforma laboral que tú has impulsado, hemos conseguido tener la tasa de paro más baja de toda la historia de nuestra ciudad. Estamos en el 11% de paro, una cosa histórica que nunca había pasado en una ciudad industrial como es Sabadell. Y ahora lo que hace falta es también desplegar políticas públicas de trabajo desde las competencias del municipalismo y desde las competencias del Ayuntamiento de Sabadell, porque en nuestra ciudad, por desgracia, tenemos un gobierno del Partido Socialista con Junts que aplican Madre políticas mía. De derecha. Sabadell en Comú Podem aposta per la creació d'ocupació i l'impuls de l'economia social i solidària a través de la formació professional. Vinc del món del sector privat, mai he exercit, diguem-ne, el sector polític i públic. Tota la vida m'he dedicat a treballar i a aixecar persianes, negocis, a ser autònom, a ser emprenedor i a crear, diguem-ne, ocupació i a generar economia, molt vinculat a les entitats, diguem-ne, de la ciutat, com has dit, el Gremi de Fabricants, la Càmera de Comerç i també president dels Joves Empresaris de l'Institut Celleres i Pla. I per tant, doncs, tot el que he fet sempre ha sigut això, no? Tenir aquesta cultura, diguem-ne, molt, molt catalana, de ben d'hora, ben d'hora, aixecar-nos, treballar i tirar endavant el país, i això és el que he fet tota la vida. De fet, el meu avi havia sigut alcalde de barri quan hi havia alcaldes de barri. Havia sigut alcalde de Can Rull durant molts anys, el meu avi va arribar d'Igualada, es va instal·lar a Can Rull, allà va fer dos pisos amb un solar i varen viure doncs, ells i varen viure també nosaltres, amb els meus pares, i per tant jo vaig néixer l'any 71 a Can Rull i fins l'any 80 i pico vaig estar a Can Rull, per tant 10 anys, i me'n recordo doncs, que baixava des de Can Rull fins als Escolapis, que jo anava als Escolapis i baixava a peu, i evidentment no hi havia ni Parc Catalunya ni hi havia tot aquest eix Macià que hi ha actualment, per tant, us recordo uns anys diguem-ne d'aquests primers anys de la meva vida i després doncs vaig a la Creu Alta i ara visc al centre, sí, sí. M'agrada molt disfrutar de la cuina, m'agrada cuinar i m'agrada anar als restaurants a menjar, encara que sigui doncs unes patates braves o una paella, un arròs davant del mar, això és el que em fa feliç. I sobretot quan fa bon temps doncs, estar a la vora del mar i passar-ho bé doncs, amb els amics, amb la família, doncs, amb la gent que estimes i que no tens temps de dedicar-li el temps suficient durant l'any que estàs. I per tant, doncs, quan hi ha un moment, el que faig és això. Però m'agrada molt cuinar i el dia a dia, doncs, els caps de setmana, això, doncs, m'agrada fer les meves receptes i jo crec que és el que em relaxa i em fa oblidar doncs, tot el meu dia a dia. Jo he tingut la sort de que els meus pares m'han donat tot el que han pogut, m'han donat especialment una educació i uns valors i m'han dit que sempre intenti ser feliç fent el que faig i que sempre acabi les coses. Quan comences una cosa, Lluís, acaba-la i fes-la bé i sempre deixa un bon record. Per tant, jo sempre he intentat ser feliç amb tot allò que he fet. He fet molts projectes bàsicament empresarials i professionals. Sempre he intentat gaudir del que feia, si tu gaudeixes del camí, al final el resultat també és bo, i ara afronto aquesta etapa política doncs, com un projecte vital a la meva vida, i tinc una edat fantàstica per poder-me dedicar, he fet de tot a la meva vida, i per tant, doncs, escolta, ningú mai m'havia dit que em dedicaria a la política, i ara hi sóc, i a més tinc el privilegi i l'honor de liderar un projecte fantàstic, servir al teu país i a la ciutat, això és una cosa que mai m'hagués pogut imaginar, però que em relliga amb el que va ser el meu avi en aquell moment, no? Que va venir de Igualada, va ser alcalde de barri, i mai m'hagués imaginat doncs, que jo ara em podia dedicar doncs, amb 52 anys a servir a la ciutat i a servir al país. Jo vull ser alcalde per millorar la qualitat de vida i el benestar dels veïns i veïnes. A mi m'agrada molt quan em parlen, quan em paren pel carrer i em demanen, pues, escolta, tinc aquest problema amb aquesta plaça, tinc aquest problema amb el soroll, tinc aquest problema amb aquests containers, amb la neteja, amb la mobilitat, aquests carrers que estan embossats i que fan sorolls i aquesta contaminació. Quan la gent em demana coses jo sóc feliç, perquè encara que siguin petites coses que tu els hi pots solucionar, doncs jo crec que això és la política de proximitat i és el solucionar la qualitat de vida i el benestar dels veïns i veïnes. Sortim amb l'eslògan del Sabadell del Sí, i és un eslògan molt senzill i molt directe, perquè el sí sempre suma, el sí és positiu, el sí és anar endavant i el sí és afrontar la política amb aquest esperit, diguem-ne, de conciliació, d'arribar a acords, de fer ciutat i de fer país amb aquest esperit, diguem-ne, d'anar endavant.
I per tant, doncs, escolta, nosaltres hem treballat durant 4 anys des de l'oposició, podíem optar per dos camins el 2019, per no fer res, com han fet molts, per anar fent la pancarta del no, com han fet molts, per anar al model anti, com han fet molts, i nosaltres vàrem optar per arremangar-nos i treballar per la ciutat i posar en valor la força dels nostres 3 regidors i dels nostres 3 vots. Nosaltres any rere any hem negociat amb el govern de la ciutat, doncs, els pressupostos. Aquests pressupostos, doncs, han incorporat totes les nostres demandes, les demandes que bàsicament, doncs, eren, com bé dius, doncs, per un cantó transformació de Gran Via i per altre, en concret, doncs, l'impuls econòmic a través del turisme esportiu, cultural i empresarial, i a través del turisme empresarial, doncs, dinamitzar, doncs, esdeveniments a la ciutat com són la Fira Sakura Matsuri o el Congrés Internacional del Pa, doncs, que són dos models de fira que fan de Sabadell capitalitat. Volem transformar la Fira Sabadell en un model tipus consorci públic o privat similar al que hi ha a Barcelona. Volem reforçar l'economia al voltant del rectangle del coneixement, que és des del Taulí fins a l'aeroport, doncs, tot aquest talent, tota aquesta formació, innovació, doncs, que hi ha aquí a Sabadell, que tots aquests actius que tenim, doncs, els volem potenciar, i creiem, doncs, que les sinergies entre el públic i el privat, doncs, ho pot enfortir. Perquè Sabadell esdevingui capital, doncs, ha de tenir les empreses i els emprenedors han de tenir un ecosistema, doncs, favorable perquè s'instal·lin. Hem tingut hàndicaps aquests darrers, diguem-ne, 20 anys. Empreses que han marxat, hem perdut identitat, hem perdut capitalitat, hem perdut musculatura, diguem-ne, empresarial i econòmica, i volem que aquestes empreses no marxin de Sabadell i, en tot cas, captar-ne de noves. I com ho farem per captar-ne de noves? Doncs anar a buscar-les amb maleteta, anar a vendre el mostruari de Sabadell perquè vinguin a la ciutat. Perquè vinguin a la ciutat han de tenir unes condicions, aquest ecosistema que deia, aquesta catifa vermella, perquè s'instal·lin a la ciutat. Una d'elles és les infraestructures, que sigui una ciutat moderna, verda, sostenible, moderna, que tingui, doncs, les instal·lacions i que tingui les condicions per trobar llocs de treball de qualitat, perquè la ciutat, doncs, pugui generar, doncs, aquesta economia de ciutat puntera, i evidentment, doncs, hi ha el debat de la Ronda Nord. Nosaltres evidentment la reivindiquem, Junts per Catalunya i Junts per Sabadell estem a favor, evidentment, doncs, que hi hagi aquesta connexió entre Terrassa, la C58, Sabadell i Castellà, i que al final, doncs, hi hagi una connexió entre Can Deu i el Pla de la Bruguera que no hagi de passar pel centre de la ciutat, bàsicament per la Gran Via. Nosaltres el que volem és pacificar aquesta Gran Via, fer-la un bulevard agradable, verd, amb transport urbà, diguem-ne, amb bicicletes també, amb més arbres, amb més voreres, i que hi hagi, doncs, un trànsit rodat normal com pot haver-hi qualsevol passeig d'una ciutat moderna. Això, aquesta transformació, ens l'ha comprat a Europa a través del Next Generations. Jo crec que el tema principal que hem d'entomar, i que ara tothom s'apunta a la transformació de la Gran Via, però el 2019 ningú en parlava, i nosaltres l'hem liderat, és la contaminació i la transformació en una ciutat més verda, més sostenible. Som la Manchester catalana, i som la Manchester catalana que ho vàrem ser en el segle passat i ho podem ser actualment. Tenim molts actius. Ho tenim tot a favor per esdevenir una ciutat capital. Ho tenim tot perquè vinguin les empreses, ho tenim tot perquè tenim universitat, perquè tenim centres de referència, tenim l'Hospital Taulí, tenim un aeroport que és potentíssim a nivell de formació, que ens fa singulars, tenim una ciutat maca, tenim una ciutat que podem diguem-ne, mostrar el nostre patrimoni arquitectònic a nivell de les xemeneies, del modernisme, de tots els nostres vapors, de la nostra història. Ho tenim tot per ser un Sabadell modern, un Sabadell capital, i ens falten coses, ens falta habitatge, ens falta infraestructures, ens falta més neteja, per ser una ciutat més atractiva, més sexy, deixem-ho dir, doncs, perquè la gent se senti amb moltes ganes de venir a la nostra ciutat a això, a emprendre, a generar llocs d'ocupació, a generar riquesa, i aquesta riquesa la podem repartir en fer polítiques socials, que també hi ha molta gent que la necessita. Tots aquells que vulguin treballar en positiu pel Sabadell del sí ens trobaran per fer un govern seriós, endreçat, amb un model de ciutat que miri cap endavant, amb una ciutat de les oportunitats,
No entrarem, diguem-ne, amb governs estranys ni quatripartits ni multicolors ni tutti-frutti. Nosaltres governarem amb tots aquells que vulguin afrontar doncs, els reptes que té Sabadell per fer Sabadell més capital, una ciutat més moderna, més sostenible, la ciutat de les oportunitats perquè la gent pugui doncs, viure, treballar, gaudir en tots els àmbits. Nosaltres vàrem apostar per fer una oposició constructiva. Teníem dues oposicions, no fer res o treballar per la ciutat. Els nostres tres regidors varen ser la força per tirar endavant la ciutat de Sabadell i negociar amb el govern de la ciutat doncs, aquest Sabadell del sí, Sabadell en positiu i amb aquesta transformació, diguem-ne, al voltant de l'economia, la transformació de la ciutat. I això ho farem a partir del 28 de maig també des del govern, perquè els nostres tres regidors han sigut influents i rellevants durant aquests quatre anys i Junts per Sabadell doncs, serà decisiva de cara al govern de a partir del dia 28 de maig. Per tant, si us agrada el Sabadell del sí i us agrada una ciutat moderna i una ciutat d'oportunitats, voteu Junts per Sabadell. Maig vol a la Finetwork Aquàtics de Can Llong. El centre natació Mataró va forçar el tercer partit de la final de Lliga vencent el Sabadell per 11-10 a casa amb un final polèmic per l'expulsió de David Palma i d'Enric Arnella i el penal decisiu anotat per Anies Parr a l'últim minut. Les waterpolistes de Dani Ballart van llançar fins a 4 penals i la mateixa Parr va transformar-ne 3. El club va mantenir-se ferm durant tot el partit, coneixedor que tenia una oportunitat d'or, però les locals van troncar les opcions d'un triplet per la via ràpida, atacant fins a 15 vegades en superioritat. De fet, les mataronines només van situar-se per davant en el 2-1 al primer quart. Tot per decidir a una sèrie que demostra el potencial del waterpolo català. Dissabte, a 12:45, a Can Llong, les jugadores de l'Astral Pool volen alçar un altre trofeu al cel de Sabadell. I en aquell festival que tant ens agrada, dels que tenen food trucks amb llumetes penjades. Del 19 al 21 de maig, l'Amfiteatre del Parc Catalunya acollirà una nova edició de l'Ambassat. El festival, que serà visitat per més de 5.000 assistents aquest cap de setmana, apropa una combinació d'artistes emergents i de renom als escenaris. Aquest divendres, Abundance és l'encarregat d'engegar el festival, compartint cartell amb Guspiré, Marina Herlop, Julieta, Gazzi, Chic Chic Chic, La Élite, Naomi, La Plazuela, Young Prado i Madrasso. Dissabte serà el torn de Chica Costa, Venus, La Paloma, Carne Culture, Pol Batlle amb Rita Payés, Jimena Marillo, H-Bob Life, Beat Nasa, Pepe, Mindline Magic Orchestra, Lucien B2B Balman i la DJ Rocío Saiz. La 15a edició de l'Ambassat clourà de la mà de The Tyets amb un concert multitudinari pel qual s'han venut prop de 3.000 entrades. Un dels darrers èxits del grup és Olivia, una cançó inspirada en una vivència personal dels artistes en aquest mateix festival. I ens van passar el concert plorant, Olivia, quin moment tan bonic i estrany, Olivia. Hoy fuimos a fer unas rayas, escuché a papá. ¿De veritat creus que sentiràs el teu pare a través d'un forat? Todo el mundo sabe que las almas dels marineros descansan ahí. La directora barcelonina Carla Subirana dirigeix Sica. És el nom d'una noia de 14 anys molt afectada per la mort del seu pare en un naufragi. Espera que el mar torni al seu cos i, mentrestant, coneix el Suso, un noi de 15 anys obsessionat amb les tempestes. La Sica investigarà les circumstàncies de l'accident i, mentre ho fa, el seu poble mariner, marcat pel creixent desequilibri amb la natura, canviarà per no tornar mai a ser el mateix. ¿Estás segura que quieres saber? ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños por ti! Solo queremos que te relajes. ¿Y cómo lo hago? Mi niña hermosa. Anna Kendrick protagonitza Alice Cariño. És una dona al límit, maltractada psicològicament pel seu nòvio, que la té completament paralitzada. Durant unes vacances al camp amb unes amigues, l'Alice redescobrirà la seva essència i canviarà la seva manera de veure la relació. Però la venjança del seu xicot per la fuga serà brutal i posarà a prova la seva resistència, el seu valor i la força del llaç que la uneix a les seves amigues. No puedo volver a fallar. Mi niña hermosa, soy la única persona que te conozco. ¡No!
¡Nos han encerrado! ¡Es una trampa! ¡Una bomba! Bien, capullos, ¿qué más volamos? ¿Qué? ¿El Vaticano? ¡Guau! ¡Wow! ¡Vais a ir al infierno! A Fast and Furious 10 ens tornem a trobar amb en Dom Toretto i la seva família. Durant anys han estat capaços de ser més llestos, més valents i més ràpids que qualsevol enemic, però ara hauran d'enfrontar-se amb l'oponent més letal que mai haguessin conegut, un perill terrible que ressorgeix al passat, que es mou per la set de venjança i que està disposat a destrossar la família i tot allò que el Dom li importa. Com podeu comprovar, avui el nostre fons de pantalla són els paraigües. Hola, què tal? Però això sí, no ha d'espantar ningú perquè no estarem parlant els propers dies de pluges generals, abundants, i més aviat ens espera un cap de setmana per aprofitar els matins, les tardes una miqueta més embolicades, i de fet a gran part de Lleida, de Tarragona i de la costa, de pluja, des d'ara mateix fins al final del diumenge en caurà poca. Ara bé, avui, i de fet a hores d'ara encara, hi ha força rebombori, hi ha sarau en quant a tempestes perquè s'han anat desplaçant cap al sud, i déu-n'hi-do algunes que han arribat a caure al voltant del migdia, primeres hores de la tarda, cap a les comarques de Barcelona, per exemple, bones pedregades també les que hem tingut. Doncs bé, dissabte es tornarà a repetir aquesta situació, un matí una mica més tranquil i una tarda més embolicada, amb més nuvolades. A grans trets, dissabte al matí tindrem núvols més gruixuts a les comarques de Ponent, i després es trencaran, però vaja, demà, molt d'hora, alguna pluja és molt probable a les comarques de la terra ferma. A la resta del país, el dissabte, tindrà alguns núvols al matí més aviat esqueixats, menys a la banda més al nord, per tant, cap a la banda ja que toca en França, els núvols més gruixuts, al Pirineu sobretot, amb alguna nevada a 2.200 metres. Aquest mapa és molt més vàlid per la tarda, que és quan tornaran a aparèixer molts ruixats i moltes tempestes. Les més destacables a la Catalunya central, sobretot entre Osona, el Lluçanès, el Berguedà, el Bages, el Moianès i també el Solsonès, aquí és on tindrem tempestes més fortes demà a la tarda. Alguna també n'apareixerà, per exemple, cap als Vallesos. Serà difícil que aquesta pluja arribi fins a la costa barcelonina o la costa tarragonina, i sí que també tindrem algun xàfec durant la tarda de demà a les muntanyes de Tarragona, cap a la Conca de Barberà, cap al Baix Camp, cap a les muntanyes del Montmell, per tant, al Baix Penedès. La temperatura no varia, demà continuarà sent agradable, però no pas molt alta, només arribarem a fregar els 25 graus a Lleida i continuarà el vent una mica més insistent de Provençal a Girona. El diumenge al matí tindrem el que es diu tramuntana negra. Amb vent de tramuntana plourà a les comarques de l'Empordà, sobretot a l'Alt Empordà, una pluja minsa. I durant la tarda, una altra vegada, ruixats al Prepirineu i la Catalunya central. Serà difícil que arribin fins a la costa. I, de fet, diumenge, a gran part de Lleida, de Tarragona i del sud de Barcelona, el que farà és sol. Per tant, temps diumenge per aprofitar el ras amb aquestes tempestes que sí que hi haurà a l'interior durant la tarda. Fa aproximadament 10 anys, tres empreses de diferents zones de Catalunya, vist els problemes de connectivitat en diversos territoris, van començar a oferir els seus serveis de telefonia i internet. Enguany han fet efectiva la fusió de les tres empreses com a marca única sota el nom de Vera. Vam començar per solucionar problemes de connectivitat d'internet que tenien les diferents poblacions. ADSLs en pobles que no arribaven correctament, vam començar muntant radioenllaços per donar solucions de connectivitat a qui ho necessitava. A dia d'avui, operem amb una sola marca, tenim des d'un sol telèfon, tenim oficines descentralitzades, principalment estem aquí a GURB, la majoria de la gent, també hi ha oficines a Igualada i a Mataró i les diferents botigues que tenim repartides pel territori.
Una empresa que aposta per una infraestructura de país per ajudar la digitalització necessària del territori que es va potenciar sobretot durant la pandèmia. Nosaltres aportem el nostre gra de sorra amb aquesta infraestructura pròpia de fibra òptica. I a més això ens ajuda a tenir aquesta atenció i servei de proximitat, que nosaltres l'englobem com a proximitat, però per una banda l'atenció és el call center propi, que el tenim a les nostres oficines, són gent de l'empresa que t'atenen des d'aquí, principalment en català, i que a part el fet de tenir aquesta infraestructura pròpia permet que tinguin un control directe sobre el servei. Avui en dia tenen cobertura pròpia a 15 comarques, però la resta de Catalunya també arriben a través d'acords amb altres operadors. L'empresa Vera va més enllà de la connectivitat i també ofereix energia, tant amb la instal·lació de plaques o com companyia elèctrica. Comercialitzem energia verda, proporcionem instal·lacions de plaques i a més tenim una sèrie de productes innovadors, com és la bateria virtual. Actualment la bateria virtual de Vera és la més flexible del mercat, permet diferents tipus d'acumulació i de compensació de lo que és l'excedent, el que es verteix a la xarxa. I bàsicament el que treballem és tenir la possibilitat de que els nostres clients es beneficin al màxim sense perdre ni un sol quilowatt de l'energia que ells propis generen, però que en un moment donat no poden consumir perquè doncs, no han instal·lat una bateria física, diguem-ne. Doncs la bateria virtual actua com una guardiola i els hi permet compensar més endavant aquesta energia que els hi ha sobrat. Una empresa propera amb seu a Gurb, però la qual ja té oficines a molts punts de Catalunya.